Aire Europa, patrocina els esports. Bon vespre, començant amb el temps d'esports, i ho fem en la darrera hora del Mallorca, que avui ha fet oficial el segon fitxatge en aquest mercat d'hivern. Es tracta del migcampista serbi Sasha Dejlar, un jugador que pertany a l'Olimpiakos i que arribarà a seguir fins al 30 d'aquest juny d'aquesta temporada. Hem de recordar que és un jugador de 20 anys que ha estat internacional a totes les categories inferiors de Sèrbia, que va guanyar el passat Mundial Sub-20 i que ara mateix formava part del conjunt grec, el conjunt, entre altres, de Ibagaza. Hem de recordar per aquest tema que el major que cercava un mig campista, que fos organitzatiu i que també fos defensiu. Anem a escoltar el que comentava Javier Araizola de muntar fitxatge abans que el club el fes oficial aquest migdia. Bueno, yo la verdad es que lo conozco poco a este chico, ¿vale? Eh, sí que a través vuestro, en algunas cosas, en algunas noticias eh, lo he oído. Eh, si viene un medio centro defensivo, pues evidentemente, pues eso, se, la ocupación de medio centro defensivo, de abarcar campo, de ser contundente, de no sé, lo que lo que más o menos entendemos que es un medio de, de centro defensivo. Pero otra cosa que recordar que el mayor que llueve de un levanta el Getafe. el col·lició amb Alfonso Pérez Muñoz. Un partit ben complicat, ja que el Getafe és ara, en aquest moment, un dels equips màxim favorits de l'Escens. Hem de recordar que per aquest partit, Olegazola tindrà la baixa molt important de Lago Júnior i també té el dubte fins a darrere hora de tot juste. Per fortuna, recupera a Brandon i també a Anso Tegui. I anem a escoltar el que comentava el tècnic damunt d'aquest partit, on el Mallorca intentarà sumar la seva segona victòria fora de l'estrella de Somos. Y a partir del de nuevo año, pues hemos arrancado en casa, sacando tres puntos, y eso nos tiene que valer para, lo que he dicho antes, unir todos los condicionantes que os acabo de comentar, de, de jugar fuera y que subir el nivel, tenemos retos a nivel de mejora, tenemos un buen rival, pero que nosotros venimos también de ganar y, y somos un equipo que tenemos que coger un poco la senda de lo que ha hecho el Getafe. Y todos esos condicionantes se tienen que dar de manera positiva y ser suficientes como para, para venir con, con algo de Getafe. Yo. Menos de tres puntos a día de hoy no firmó. Ahora escuchamos el tenis serán del Getafe. El conjunto de Bordalás que suma cuatro victorias en el terreno sin partidos es ahora mismo un conjunt, además uno de los conjuntos más en forma. Sin sacar duda un rival bien complicado y que el Mallorca intentará sumar tres puntos. Muy buen momento con un gran entrenador que todo lo que toca lo convierte en oro y, y un campo complicado. A mí cuando me tachan de inferior, cuando me tachan de, de tal, cuando favorito es el de enfrente y tal, me encanta. Porque es cuando más consecuencia tiene las victorias, cuando más, eh, en teoría, presión llevas. La presión de jugar, de ganar, de competir, de defender este escudo como se merece, indudable e innegociable. Pero a mí ese tema me encanta. Y por otro lado, lo veo hasta razonable. Un equipo que va tercero, que lleva una, una línea de... Desde que llegó el entrenador Bordalás, un ejemplar, y que se enfrenta al quinto clasificado por la cola, un equipo irregular hasta el día de hoy, en resultados, en tal, encima fuera de casa un equipo endeble, lo veo razonable, ¿eh? pero por un lado me encanta. Ja seguim ara amb el futbol i anem a la segona B, perquè aquest demà, dissabte, a l'esquad de l'Oro Baixa, hi ha derbi entre el Mallorca B i l'Eletic Balears. Sense cap dubte, el partit més important d'aquesta temporada, els dos conjunts jugant al segon derbi, el primer derbi que va jugar la Somal Ferit va acabar amb victòria per Baleares per dos gols a un. Hem de recordar que el Mallorca B se va posar per davant 0-1 i que després el conjunt de Figue va remuntar el partit i va guanyar en els darrers segons després d'una gran rematada de Rubén Jurado. Per aquest partit, Chando, el, el davanter de Balears, no podrà estar present perquè el club i el jugador han arribat a un acord per tenir la baixa federativa, ja que el jugador no s'havia recuperat d'una lesió al seu genoll. Anem a escoltar el que comentava Chando avui precisament damunt la seva baixa i també damunt el partit de demà a les 4 a Sant Bibiloni. Llevo cinco meses lesionado, que justamente va a hacer toda una vuelta en el partido contra el Mallorca aquí en casa y a raíz de ahí pues la rodilla no está evolucionando como, como todos deseamos y bueno una reunión con el club con el cuerpo médico y, y mía y la verdad que bueno que esto va para largo aún y hemos tomado esa decisión yo la creo oportuna la verdad que ...que es la mejor manera que, que podemos hacer porque si no puedo estar pues dar a la ficha al club para que puedan firmar a otro futbolista, como ha sido el caso... ...y por mi parte la conciencia muy tranquila, la parte del club también... ...y también tengo que decir que, que de primera mano el club siempre se ha portado muy bien conmigo... Ha, ...me ha esperado al final, me ha dado muchos, muchas soluciones para, para intentar que pueda jugar y, y la verdad que de mutuo acuerdo. A los dos nos surge un muy buen resultado, nosotros llevamos mucho tiempo sin ganar, ellos más de lo mismo y yo creo que se va a ver un muy buen partido y espero que a nuestro favor salga. I ara canviem d'esports i amb el bàsquet perquè el Palma i Europa juga un bon joc a la pista del Corunya, un partit ben complicat, i és que el conjunt de Savi Sastre intentarà aconseguir una victòria, una victòria que se li resisteix de visitant. Hem de recordar que el passat cap de setmana el conjunt de Savi Sastre va guanyar el Melilla una victòria que el col·loca ben a prop de la zona de playoff. Això faria que si guanya aquest diumenge el ja, partit de les 12, es col·locaria quasi a dins de playoff, que és el gran objectiu de la temporada. Anem a escoltar el que comentava Xavi Sastre damunt d'aquest partit a Colònia. El va que ve de perdre contra Marín i encara em preocupa més perquè trobarem un equip més que ferit. Estic convençut que era un partit que ells no comptaven en, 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 en que ho podien perdre i jo l'he vist i perdem perquè no estan acertats, no perquè no juguin bé. No vamos a competir, vamos a querer ganar. Això és la diferència, que competim però no guanyem. I no molt basta. Si, ten, si canviàssim aquesta mentalitat, si tornàssim una, una més, una passeta més de canviar, competir a guanyar, jo crec que guanyaríem més partit fora a de cara a aquest partit, Xavi Sastre podrà recuperar cert, però té la baixa definitiva de Claudio Fonseca, perquè el jugador, el pivot portuguès i el palmer han arribat a un acord per la seva restricció de contracte, ja que el pivot patia diferents moments de vèrtic que l'han impedit jugar durant aquests dos mesos, més o manco. Per tant, anem escoltat el que comentava Xavi Sastre damunt, Claudio Fonseca. Uh, intimidació, rebot, dures en su contra u... I, i, que no me venguin en rotllo de que feia vestits lliures. No ho suport. Quan me diuen això, no ho suport. Ja ho sé, feia vestits lliures, però que havia millorat, que ho intentava i que després em va que era un jugador d'equip. Era un jugador d'equip. I jo ho voldria sempre en en Claudio. Molt bones no ha cap i sobretot perquè no tenim dos vés perquè vengui una gran opció. Eh? Però opcions perquè ens puguin donar una mà i, i pugui ser una, un jugador de rotació, un jugador si s'ho guanya important aquest equip, jo crec que sí. No sé quan, perquè no ens no volem precipitar. I ara que amb el temps d'esports, recordem que també dilluns comença l'Open d'Austràlia i que avui s'ha fet el sorteig, que Rafa Nadal jugarà, debutarà davant Mayer i que si el mallorquí avança les diferents rondes es podria trobar a Djokovic a les semifinals i Andy Murray a la gran final. Hem de recordar també que ara arriben a Mania Puiggrós, en part forana i que dilluns tornem amb més esports aquí, avui esports, i també a fora de lloc. Més res més i fins dilluns. Bon vespre. Con una flota moderna y de última generación, trabajamos al servicio de nuestros pasajeros. Somos una de las aerolíneas más puntuales del mundo. Porque pensamos en ti, Air Europa es una compañía certificada en seguridad, calidad y medio ambiente. Te llevamos a más de 45 destinos. Air Europa, cada detalle cuenta.